Ja fa dues setmanes que no hi ha seguretat privada al mercat de Canovelles. L'Ajuntament l'ha retirat després de rebre un avís dels Mossos d'Esquadra on alertaven que calia tramitar un permís perquè la vigilància privada pugui estar present al mercat. Però el consistori assegura que l'únic que fan és protegir l'entrada als habitatges, sovint ocupada per parades de Tom Manta. Hem hagut d'aturar aquesta mesura perquè ens han demanat i ens han requerit que hem de demanar permisos i hem de demanar... No estem privant la llibertat de les persones en una via pública, estem protegint un espai que tenim moltes queixes, i jo també ho faria com a veí o veïna que viuen allà, d'un espai on es posen els manters, ocupen els espais i no deixen passar ningú. El consistori de Canovelles fa mesos que demana al Departament d'Interior efectius dels Mossos d'Esquadra pel control del mercat, on s'hi concentren entre 300 i 400 manters. Però fins ara Interior ha mirat cap a una altra banda, malgrat haver-se reunit diverses vegades. L'alcalde del municipi assegura que el conseller d'Interior, Joan Ignasi Lena, els va recomanar la contractació de seguretat privada, però que en canvi no els hi posa facilitats. És un tema també una mica sorprenent. Quan vam anar a veure el conseller, ens va demanar doncs, que podríem posar seguretat privada, no? I llavors, clar, no és la solució, perquè la seguretat privada són molts diners cada setmana, amb la qual cosa, si estem pagant seguretat pública, tots els veïns i veïnes del món, en aquest cas de Catalunya, doncs per això tenim les policies locals i els Mossos d'Esquadra, però bueno, nosaltres hem fet l'esforç de posar aquesta seguretat privada i ens han una mica cridat l'atenció dient que havien de demanar permís, també és una mica que no és allò de facilitar. Aquesta setmana el malestar s'ha fet evident a les xarxes socials. L'alcalde de Canovelles s'ha indignat amb l'enviament d'efectius dels Mossos d'Esquadra a París amb motiu dels Jocs Olímpics. Clar, si tu et cuides de fora de casa teva, primer que el que tens aquí, doncs crec que no anem bé. Les queixes dels veïns per l'ocupació de les entrades als habitatges i voreres ha portat a l'Ajuntament a parlar fins i tot del tancament del concorregut mercat dels diumenges. També han posat sobre la taula la possibilitat de traslladar-lo al polígon, però consideren que això perjudicaria el comerç local i les empreses del polígon. BOTB ha intentat posar-se en contacte amb el Departament d'Interior per saber-ne la seva versió, però no ha obtingut resposta.